Bona nit. Podeu esperar un momentet? Ara sí, bona nit. Sembla que Carod Rovira es va precipitar quan va dir que Catalunya seria país convidat a la Bienal de Venècia. A mi el que no em queda clar és per què es diu Bienal i no és de Viena. Si és de Venècia s'hauria de dir venecial. Bé, per evitar polèmiques innecessàries, en el cas que anéssim a la Bienal de Venècia de 2009, doncs també hi aniran els pintors catalans que pintin en castellà. Gràcies. Moltes gràcies. Carod ha fet públic un altre èxit de la seva gestió. L'any vinent, Catalunya serà la convidada d'honor a la plec del Cargol de Lleida. Ben fet, vicepresident. D'aquí a 3 segons faré el meu particular homenatge a John Travolta. El Premi Nobel de Medicina ha reconegut els descobridors de les cèl·lules mare. Per ajudar-los a entendre de què parlem, hem demanat a un equip de científics que analitzin les meves pròpies cèl·lules mare. Fill, Ramon, surts molt guapo a la tele, però portes la camisa mal planxada. Ramon, fill, nen, no corris amb la moto, no hi ha cap pressa per arribar. Fill, a dinar. De mare només n'hi ha una, però de cèl·lules mare n'hi ha unes quantes. Joan Laporta va sorprendre a tothom quan va amenaçar de crear la República Catalana del Barça. Com seria aquesta república? Laporta en seria president, esclar, pel que fa a la resta. Rijkaard seria primer ministre, Puyol, ministre de Defensa, Eto'o, d'Educació, Ronaldinho, de Treball. Finalment, el ministre d'Esports seria José Montilla. Continua el ressò per l'èxit de les lletres catalanes a Frankfurt. Fins i tot Ferran Adrià s'ha afegit a la festa amb una singular creació gastroliterària.